la Universitat Catòlica en aquell moment ja estava fent coses en Alzira i estava plantejant coses a llarg termini, plenament d'acord en l'Ajuntament d'Alzira. I desgraciadament el senyor que m'ha anomenat així, que jo no anomenaria en la vida, és a dir, va tindre la barra no sols de deixar la clau en el cos de guàrdia, sinó de dir en Alzira, en una inauguració que va fer fa poc, que estava orgullós que el primer poble que li havia fet cas era Alzira. Sobretot, la qüestió és quan en aquell moment nosaltres diem, d'acord en que vinguin, però ojo en esta gent, apretemos algo, perquè esto, encara que diga que és una entitat sense ànim de lucro, l'ànim de lucro no vol dir que tingui beneficis, però tot el que han estalviat en l'Ajuntament de Carcaixent i altres ajuntaments que han fet, que puguen haver fet coses paregudes, l'iniciativa crec que també hi ha coses semblant, els ha permès fer inversions fortíssimes del que s'ha estalviat així, ho han invertit en Alzira i no ho han invertit en el que ens prometeren a nosaltres. En aquest sentit eren les crítiques que nosaltres plantegem en aquell moment. I quan ens diuen, és que el bloc no vol a la Universitat Catòlica. El bloc assumís que vinc a la Universitat Catòlica a canvi d'unes contraprestacions. Si han estat pagant el que han estat pagant, entre uns anys i altres, 25.000 euros a l'any en el conservatori, què tenien que haver pagat per aquest edifici? I que s'han estalviat, i no tenen en diners, en caixa, com a beneficis, ho tenen per a poder invertir en altres puestos. Com s'explica el creixement? Diu, és un creixement imparable de la Universitat Catòlica. Diu, sí, en 4 que hagin pillat com vosaltres, és facilíssim fer negoci. Diu, així n'hi ha alguna persona, està el senyor Barrachina, està el senyor Sigles, està la senyora Isabel Gómez, la senyora Concha Gomis. Què és el més costós a l'hora de fer un col·legi? Si ens ajuntem 25 persones i decidim fer un centre escolar, és dir, les 25 persones, què és el que més ens costaria? L'edifici, nosaltres el donem de baix. Hombre, és que això no pot ser. El bloc no vol a la Universitat Catòlica. La Universitat Catòlica farà molt de bé. Va finalment acabar com hem acabat. I això no és derrotisme, senyor Albert. Ho he dit també en la meva exposició. Això ha de servir per aprendre. Perquè nosaltres així gestionem diners que ha de beneficiar al poble. I malauradament en aquest cas ha beneficiat a una entitat privada que s'ha aprofitat de nosaltres. I hem d'aprendre.